visc a Andorra, els dimarts m'agrada venir al mercat, aquí a la Seu. Jo tot el que puc comprar a Andorra ho compro a Andorra. Vaig a lo pràctic, m'agrada molt anar al petit comerç, però bueno, que de fet cada vegada també n'hi ha menys, i vaig al supermercat que em dona amb arribada passada de la feina a casa. Ara venen molts a Mercadona aquí. Omplen els carros, cosa que passava abans i al contrari, no? Tothom anava al punt de trobada, al Mamut, tots aquells que hi havia. És cert que hi ha molta clientela que va al Mercadona, però penso que és una clientela nova o diferent. Penso que segueixen baixant al mercat, més que res per l'experiència del mercat, i segueixen baixant a les botigues de la Seu. La cistella de la compra a Andorra, doncs, a poc s'ha anat incrementant i això fa que la gent adapti el seu comportament consumidor en relació a la comoditat, a la qualitat i al preu. El fet de que el cost de la vida a Andorra sigui el que és, moltes de les persones decideixen anar a l'Alt Urgell a comprar. En aquest sentit, la Seu d'Urgell o la comarca sí que és veritat que ha desenvolupat o ha dinamitzat molt l'activitat comercial. Paral·lelament també s'han implantat certes cadenes alimentàries de grans dimensions a la Seu. Això també fa que hi hagi aquesta atracció. Ha augmentat els andorrans i andorranes que baixen a comprar a la Seu i comarca justament pel tax-free que s'ofereix, que ofereix uns preus molt competitius i molt atractius per la població andorrana. És una cosa que nosaltres veiem com a avantatjosa, però que cada vegada l'estat espanyol ens complica una mica a l'hora dels tràmits i per tant hi ha botigues que no pots fer-ho perquè és un tràmit que no pots estar fent i estar fent esperar al client que hi ha al darrere i optes per altres vies, fer-li una mica de descompte al client i oblida't del tax-free i llavors ho tenim. Hi ha comerços que ho tenen fàcil, clar, les grans cadenes comercials perquè ho tenen tot automatitzat i els hi és molt fàcil. I és evident que hi ha gent que segueix pujant a Andorra a comprar determinats tipus de producte, sobretot productes que aquí tinguin una taxa elevada d'impostos. És veritat que Andorra també sempre ha gaudit d'aquest avantatge aranzelari, d'aquest estatus que hem tingut sempre en el que ha beneficiat o ha potenciat aquesta activitat comercial. És un comerç atractiu i, de fet, el nostre principal client ve de Catalunya. El volum no t'ho sabria dir, però sí que dins del que és el turista que tenim, Catalunya representaria entre un 60-65%. No tenim xifres de procedència exacta. Diria que avui en dia la part de tecnologia és molt important, després la part de també perfumeria, esports, moda, diria que aquests són el producte més interessant per al client que ve de Catalunya. Hem transformat d'un 7% d'un client local d'Andorra i una mica més de la província a un 30% del client d'Andorra i província i estem aconseguint aquesta atracció entre setmana, on ens està venint l'andorrà i el transfronterer a comprar i identifiquem que venen a fer la compra setmanal o quinzenal amb els bons productes. Per complementar l'oferta comercial en moda, en esports i en tecnologia, també estem ben preparats. Anem a dir que és un pol d'atracció on podem vindre a fer la compra un cop a la setmana, un cop cada 15 dies i sortir-ne ben carregats. Hi ha hagut la irrupció de la venda per internet amb determinats productes. Jo crec que ha compensat aquest tipus de compra perquè les grans cadenes els hi permet oferir uns preus competitius i a vegades t'has de pensar si val la pena el viatge o no, inclús donada la proximitat. És allò que es tindria que posar a la balança perquè estem assassinant el comerç de proximitat, digue-li aquí o digue-li a Andorra, que segueix sent de proximitat perquè hem irromput a l'època digital, no? Però
és llei de vida i aquí estan els mitjans. Sobretot després de la pandèmia que es va descobrir tot el que és el tema de compra online, encara ho hem notat més, no? I sí, clar que es nota, però diria que es nota igual que ho pots notar a qualsevol altra ciutat o qualsevol altra destinació, no? Sí, el comerç online doncs, ha crescut una barbaritat, la gent compra molt i l'avantatge per nosaltres és que doncs, a Andorra, no està dintre de la Unió Europea, no els hi envien doncs, el producte i llavors es veuen obligats a recollir-lo a la seu. I cada cop es dona més tendència a que la gent baixi a la comarca a buscar aquests paquets que han comprat perquè els ha estat impossible doncs, encomanar-los aquí a Andorra. Amb la qual això també motiva aquesta activitat o aquest desplaçament a la zona veïna del sud. Amb això no em vull dir que no em refereixo a que sigui un dels moviments protagonistes, sinó que és veritat que molts cops quan ens desplacem aprofitem el desplaçament per fer diverses coses. És a dir, que és més la gent nostra que marxa fora que andorrans que baixen aquí a la seu o a l'Urgell. Crec que abans era més, encara, o sigui, pel que fa, vull dir, els catalans o els urgellencs i urgellenques que pujaven a comprar a Andorra, crec que s'ha disminuït aquest volum. Aquest diferencial de preu cada cop és menor i, per tant, no sabem fins a quin punt això motiva un desplaçament tan particular, sinó que es fusiona amb altres motivacions.